El Mobile World Center a la plaça de Catalunya s'hi ha celebrat la primera edició de l'Instant Banking Hack Day. Es tracta d'una marató de 33 hores on un centenar d'emprenedors han hagut de fer una proposta sobre un projecte enfocat en les noves tecnologies. Han tirat endavant projectes com ara una aplicació que funciona com a agenda digital i que permet als usuaris millorar l'organització del dia a dia.